comencem. Els tenim preparats. Entren a la plaça els gegantons blancs i els tupicotó. Vinga, aquí els tenim. Tenim el Tirant, a la Paula, a la Rita. Quina elegància, dos, tres. A l'aplaudiment, sisplau, pels gegantons blancs i pels portadors que ja els tenim plantats. D'acord. Entren els gegantons sense els tupicotot que van després. Atenció! Al ben mig de la plaça, el Tirant. Tirant, bona tarda. Com vas? Tenim a la Paula també. Paula, què tal? I a la Rita. Hola, Rita. Esteu preparats? Mans en l'aire, Granollers. Quan vulgueu, ball de gegantons. És dia 27, va, Marcel, 2027, sí, 27 d'agost.